Aquesta nit la mare ens ha despertat molt aviat. Nens, va, vinga, desperteu-vos, que una sorpresa ens espera. Però si encara és de nit. Però a poc, amb ganes de saber què és el que ens espera, ens traiem la mandra de sobre i sortim. Fora fa una nit tranquil·la i fresca. Entremig de la foscor sentim cantar els grills i també alguns ocells matiners que ens acompanyen. En el cel encara brilla la lluna, que ens saluda. Veiem llums en algunes cases. Nosaltres continuem caminant en el silenci de la nit. Comencem a enfilar el camí. Els nostres ulls s'habituen a la foscor. Ens aturem i aprofitem per mirar el poble que anem deixant enrere. Reconeixem on és l'escola, la plaça, la biblioteca. Ens endinsem dins el bosc, ple d'ombres. Els branquillons, morts a terra, es trenquen sota els nostres peus. De sobte, deixem el bosc. El camí és cara amunt. Decidim descansar una mica. Ens assentem i estem tots en silenci davant l'espectacle de la nit. Ens tornem a posar en marxa i continuar, perquè la sorpresa no té espera. Els pares ens diuen que està a punt d'arribar i que gairebé és l'hora. Ja hi som, just a temps. Aprofitem per observar el poble sota els nostres peus, com es va despertant. Tots, en silenci, mirem l'horitzó. La sorpresa ja és aquí. Un nou dia ha començat. Des de la Biblioteca de Tona, us volem dedicar aquesta història a totes les famílies, desitjant-vos i animant-vos a gaudir de cada nou dia. Aquest vídeo ha estat inspirat en el llibre Un amic ens espera, de la Marie d'Orleans.